Un centre cultural ben ple és el que es van trobar l'Andrea Motis, Joan Chamorro i els instrumentalistes que els acompanyaven. Moltes de les cançons que van tocar eren conegudes, ja que algunes d'elles eren versions. Els instruments que es van poder veure en el concert van ser la trompeta a les mans de l'Andrea Motis, el saxo alt per part de l'Eva Fernández, el saxo tenor a mans de Iscle Datzira, el contrabaix per part del director Joan Chamorro, la bateria per Esteve Pi i finalment la guitarra a mans de Josep Trevé. La principal veu en el concert va ser la de l'Andrea Motis, encara que no va ser l'única en cantar, també ho va fer l'Eva Fernández. Amb una veu menys aguda que l'Andrea, va fer que el públic es quedés ben bocabadat amb la seva veu. Al final del concert el públic va demanar la cançó Aleluia i la van tocar, però aquesta no va ser la cançó amb la qual van acabar, sinó que més bé van finalitzar el concert amb una de les cançons més animades del tot el repertori, perquè els assistents marxessin ben animats. Quan tenia 7 anys, però sobretot l'educació cap a la música va començar més tard, quan ja portava 2 anys tocant la trompeta i jo crec que quan vaig conèixer el jazz em va començar a agradar molt més la música i això va ser quan tenia 9 o 10 anys, no? 10 anys tenia, més o menys, i vaig començar a tocar jazz i de fet no és que pensés, mira, doncs tinc vocació per la música, però jo sabia que m'agradava tocar i anava tocant i m'ho passava bé i això és el que segueixo fent fins ara. Doncs precisament quan vaig començar a tocar jazz en un combo de l'escola de música i quan tenia 10 anys també vaig començar a fer jazz i ell era el professor del combo. I també quan va començar a fer saxo, clar, el que ja fèiem amb el saxo era pràcticament estudiar fent jazz, no? Des del principi ja eren temes de jazz amb el que va aprendre. En un futur pròxim estem tenint un munt de concerts amb el Joan i bueno, cada vegada va millor la cosa i no sé, jo crec que seguirem tocant i passaré la meva vida en la música, suposo. Home, jo pel que veig als concerts hi ha nens, hi ha gent gran, hi ha gent jove, hi ha gent adulta i no sé, jo crec que agrada a molta gent i això és una cosa molt bonica. Doncs normalment escoltem, o sigui, quan sentim un tema que diem, mira, això m'agrada molt, doncs li dic al Joan, Joan, sisplau, muntem aquest tema perquè m'encanta i vull cantar-lo o vull tocar-lo. I ell el mateix, si ve una cançó, mira, esta cantina, por favor, me gusta mucho, te quedaría muy bonita, apréndetela. Ja, per exemple, avui estrenarem una que cantarà la seva amiga, ah, sí, la Eva, que la vam veure l'altre dia i l'hem muntat avui. I, bueno, i espero que agradi, perquè Camps és molt maca, Camps Love. Faig lliurat artístic i faig allà trompeta i faig llenguatge musical i estic aprenent música. Estic fent clàssic allà, però bueno, és música tot. I no, o sigui, si m'organitzo, es pot fer. Home, doncs tocar a Sant Andreu és el que m'ha fet començar en el jazz i m'aporta doncs, tocar amb els meus companys també, o sigui, amb l'Iscle i l'Eva, que estan aquí, i la resta. I també aprendre dels petits, que, o sigui, jo quan vaig entrar era de les més petites i aprenia molt dels grans. I ara amb les petites, doncs, també és com una responsabilitat, com si diguéssim, anar-les fent com et van fer a tu i ensenyant. I és un altre tipus d'experiència, però és molt, molt xulo. Home, cada dia toco,
però és bastant irregular, o sigui, hi ha dies que toco molt i dies que no toco gaire. Compositor? Pues, no sé, quins temes toquem més? Duke Ellington. Són estàndards. Bueno, Duke Ellington ens agrada, no? Sí, Duke Ellington ens agrada molt. T'agrada també, no? Sí. Home, ser famós és una cosa que no em fa molta gràcia, la veritat. Però no em fa por, bueno, no és que em faci por, però sé que per exemple, pel fet de viatjar, si puguem viatjar, a mi és una cosa que m'encanta viatjar. I si puc viatjar i tot, val la pena totes aquestes coses. Un viatge a Brasil, una gira a Brasil, sí. Sí o no? Well, I don't want to, but I hate to lose.